Escolta una cosa, Litus. T'ajuda amb el dinar? No cal, no cal. Però et volia demanar que... A veure si podem tenir el dinar en pau, eh? No sé per on vas. Que no cal que parlem un altre cop de l'enterrament, que la mare encara és viva. I que en parlarem quan sigui morta? Si la mare vol dir alguna cosa, l'hem d'escoltar. És que no dic això. El que passa és que no entenc per què ara n'hem de parlar tot el dia. Ella no volia parlar d'això abans. Doncs a mi et sembla que sí. No, no. O sigui, fins que no has arribat tu, no em parlava d'aquest tema, t'ho asseguro. Potser no volia parlar amb tu perquè sabia com reaccionaries. No, era al revés. El que passa és que tu li estàs inflant el cap. La mare és completament independent i pensa el que li dóna la gana, no el que jo li dic. Ja. Però és que resulta que jo també sóc filla seva. I el que passa és que, com a filla seva, doncs sembla que no m'expliqueu les coses. I per què no vols parlar? No, no és això. El punt és com feu les coses a les meves esquenes, encara que no us agradi el que jo digui. Tot això és pel testament vital? Sí, és un bon exemple. Però si tot això ho està fent per nosaltres, perquè no vol que prenem decisions difícils, perquè no vol que ens barallem. Súper. De moment no ho està aconseguint. Si la mare vol opinar alguna cosa al seu funeral, doncs que ho digui. I si està més al seu gust, doncs que ho estigui, perquè al final la morta serà ella. No oblidem això. És que és tan cínic això que dius que no et segueixo. Doncs té tot el sentit del món. Va, sisplau, reflexiona una mica. Ja, doncs resulta que el que hem de fer és portar el fèretre a la casa, adornar-lo amb totes les corones de flors perquè així ja es vagi acostumant, ho vagi pensant i ens digui si li agrada. Què et sembla? Està bé, no? Escolta, Marta, a la mare li queda poc temps. I aquest temps l'hauríem d'aprofitar per assimilar que s'està morint i sembla que tu no ho estàs fent. Clar, és molt fàcil de dir. Em sembla que tu ho vius diferent, no? Jo no ho he dit, això. No, ho penso jo. Al final aquesta dona per tu qui és? Si no la coneixes de res, pràcticament. Has arribat aquí i és molt més difícil per mi. És la meva mare. I tu ara no vagis a filla guai, perquè fins fa 4 dies la veies 2 cops a l'any. On vas ara? Me'n vaig a dinar al bar, que jo ja estic prou deprimida i no t'aguanto més.